ensenyar el que he plantat en el meu hort confinat. Mireu, en aquests dos testos hi ha alls. En aquests dos aquí hi ha tomàquets. I en aquests dos aquí hi ha llavors de pastanaga. Aleshores, quan creixin una miqueta més, els aniré a replantar a un lloc. Molt bé, ja estem en el meu hortet. I aquí ja tinc preparada la terra amb el rec per quan porti els testos amb les llavors. I ja que estem aquí, us ensenyo que de moment ja ens estan creixent les patatetes. Aquí tenim unes quantes i aquí, si us fixeu, també ja estan sortint. Oi, que mones?